Canvi de butaques i obres a la teulada són les principals reformes que es van haver de fer els Verdi de Cardedeu. Les fortes pluges de finals d'any i els problemes de mobilitat i accessos a la sala van motivar aquestes obres que des de dimecres es poden comprovar. Durant el decurs dels treballs ens va sortir un inconvenient amb el tema de les bigues al sostre, que no estava previst tocar-les, però vam descobrir que estaven en un estat bastant deteriorat, que algunes han hagut de canviar o reforçar. Això també va provocar un cert endarreriment, però que finalment doncs, avui ja hem pogut ja, doncs, obrir, tornar a fer la programació estable de cinema amb el segell Verdi, i ara encara ens queden per això alguns petits retocs, sobretot en tema de moure la pantalla i ajustar la projecció, que en aquests moments, avui no hem pogut encara posar-ho en pràctica, però contem que en els propers dies, si més no la setmana que ve, ja acabar de polir aquests detalls amb la qüestió de la pantalla i la projecció. Per aquesta nova etapa es va recórrer una pel·lícula catalana. El film protagonista durant la reobertura va ser el premiat Pa Negre, d'Agustí Villaronga. Tots aquells cinèfils que van voler ser els primers en descobrir els canvis van poder reobrir l'esbarjo aquest cop de manera voluntària. I és que el dia de la reobertura no calia pagar, però sí que es podien fer petites contribucions, ja que els diners recaptats aniran destinats a l'associació Cardedeu Respon. De totes maneres, la reobertura encara no podem dir que estigui acabada. Durant les properes setmanes s'haurà d'ajustar l'òptica de la pantalla, ja que a principis de setmana tècnics van determinar que el pati de butaques era massa baix per arribar a llegir les darreres línies del subtitulat. Contratemps que s'acabaran d'ajustar durant els propers dies.